Estem a les últimes lectures del Mishkan, Vayakhel Pekudei, i a la primera lectura, la de Vayakhel, apareixen dues cites al cor, dues citacions que parlen del cor. La primera ens diu Kol Nediv Lev, Kol Nediv Libo, referida als que fan les ofrenes al Mishkan, persones que tenen una entrega per les coses de Kadosh Baruch Hu i donen articles seus personals, especialment d'or, plata i coure, per la construcció del Mishkan. I per altra banda ens apareix més endavant Chokhmat Lev, que Chokhmat Lev és referit a Oholiab ben Ahisamach, que és l'artesà mestre ajudant de Betzalel. Aleshores ens podem preguntar per què parla de cor aquesta perashà, aquestes dues perashot, per què parlen de cor i què és en el fons tenir bon cor. Aleshores, per saber una mica l'essència d'aquesta qüestió, podem estudiar el que ens diu el rabí Noach Weinberg en els seus 48 camins a la saviesa. En el seu camí 23 ens defineix què és un bon cor. I ens diu que un bon cor és un cor amable, just, veritable i lleial al Creador, lleial a Déu. I interessantment podem relacionar cadascun d'aquests aspectes a un dels patriarques i a Moshe Rabenu, a Moisès, el nostre mestre. Per exemple, l'aspecte de l'amabilitat el podem relacionar a Abraham Avinu, l'aspecte de la justícia el podem relacionar a Isaac Avinu, l'aspecte de la veritat el podem relacionar a Jacob i l'aspecte de la lleialtat al Creador el podem relacionar a Moshe Rabenu. Si ens hi fixem en més detall, l'amabilitat i la bondat d'Abraham Avinu s'expressen a través d'actes de misericòrdia, actes de bondat, que era l'especialitat d'Abraham Avinu. La justícia de Jacob Avinu s'expressa a través de la tefilà, que és l'oració, i a través de la tzedakà, que és l'acte de justícia per excel·lència. I la veritat s'expressa a través de Jacob Avinu, a través de l'estudi de Torà i la transmissió, l'ensenyança de la Torà. Ara ens podem preguntar, i com s'expressa la lleialtat al Creador exemplificada per Moshe Rabenu? Doncs ho podem veure molt clarament precisament en aquestes perashot que estem en aquestes setmanes. I s'expressa amb tot el que està al voltant del Mishkan, tot el que versa al voltant del Mishkan, i especialment amb la construcció del Mishkan i les mitzvot que s'executen en el Mishkan. De fet, podem dir que el Mishkan articula de manera ferma totes les mitzvot que estan relacionades amb actes de bondat, tzedakà i estudi i transmissió de la Torà. De manera que podem dir que el temple futur, Be'erat Hashem, serà el que ens permetrà corregir els excessos del cor que estem acostumats a veure avui dia, que tenim l'extrema dreta, tenim l'extrema esquerra, i això es veurà rectificat, Be'erat Hashem, amb el temple definitiu que articularà de manera definitiva el nostre cor, i tindrem, Be'erat Hashem, un bon cor. Shabbat Shalom.